Hi, we are Jen and Kiria and we are gonna do the English news. Kourtney Kardashian recently announced the launch of Lane, her new line of natural edible supplements. She introduced Lemmy, a new vitamin and supplement brand with innovative science-based formulas that are delicious, clean, and packaged in 100% post-consuming recycled materials. At the Milan Fashion Week, Kourtney made a stand for many people in the crowd, generally improvised. For about 9 minutes, they watched a wide off-shoulder dress being sprayed on Bella Hadid's body. Developed in a London-based company called Fabricant, the dress looked like spider webs at first, but the fabric dried into thickened layers, instantly drying in a perfect white straight dress. Protección Civil de la Generalitat rescató este viernes a un hombre de 63 años de edad, herido de gravedad al quedar atrapado en el interior de su coche en un paso subterráneo inundado por las intensas lluvias que azotaron el litoral y prelitoral catalán. El fuerte temporal afectó especialmente a la comarca barcelonesa del Maresma y a la población de Mataró. Sus vecinos recuperan poco a poco la normalidad tras las afectaciones sufridas por la trompa de agua. Si l'abril no es banya, jo tampoc. Solidaritat d'una classe amb una nena amb autisme. Els infants de primer de primària de l'Escola de Síndromes de Barcelona han fet braçalets i collarets amb aquest missatge. I ho han fet per una companya, l'Abril, una nena amb autisme que no ha pogut començar a fer natació perquè la seva vetlladora no la pot acompanyar. L'assegurança no li permet entrar a l'aigua. Això ha empès a tota la seva classe a renunciar a l'activitat en solidaritat amb ella. El seu grup havia d'anar a la piscina aquest dimarts. Era el primer dia de curs en què ho havien de fer dins el projecte de l'Ajuntament de Barcelona Janedo, que subvenciona l'activitat durant un curs. És a dir, tots els infants de la classe fan natació. En aquest cas, però, l'Abril no ha pogut fer-ne. L'Associació de Famílies de l'Escola ha publicat un fil a Twitter en què ha explicat el cas. Han compartit una carta en què afirmen que fa dies que la família de la nena i la direcció de l'escola han mogut cel i terra perquè l'Abril pogués començar les classes de natació setmanals, però que ha estat tot en va. Des del centre han denunciat que no es posin els recursos per garantir l'escola inclusiva. L'Ajuntament respon que l'Abril tindrà un monitor. Després de les protestes, l'Ajuntament de Barcelona ha informat que un monitor acompanyarà la nena a l'activitat i que, per tant, ha quedat tot resolt. Tyson Fury desafía a Anthony Joshua por el CMB pesado. El Gypsy King ofrece el 60-40 de la bolsa para que Joshua acepte el encuentro. Tyson Fury ha retado a Anthony Joshua a un combate donde pondrá en juego su cinturón del Consejo Mundial de Boxeo, CMB, de peso pesado a través de sus redes sociales. El Gypsy King le ha dado un margen de unos meses para que acepte el desafío y celebrar la batalla del Reino Unido. Sé que acabas de perder una pelea y me gustaría darte la oportunidad de pelear conmigo por el campeonato de peso pesado del CMB en los próximos meses. Ha comentado Tyson Fury a través de un vídeo de Twitter. Vienes de una pelea de 12 asaltos, así que estás en forma. ¿Estás listo?, ha afirmado el Gypsy King. Anthony Joshua ha aceptado la propuesta de Fury y lo ha comunicado por redes sociales. Sí, calma. No participo en discusiones online, solo por influencia. Así que sí, si realmente te interesa, grita. Estaré listo en diciembre. Ha afirmado el boxeador británico. Tyson Fury ha anunciado que la oferta económica será del 60-40. Quiere que el combate se realice y que Joshua no tenga excusas para no aceptar. Benvinguts a la meteo de la Cins TV. Avui a l'huracà Ian a Estats Units. Almenys 17 morts, cases gairebé submergides, als carrers, barques, tempestes.
a la costa com si fossin les joguines. 2,5 milions de persones sense llum. És el rastre de la destrucció que l'huracà Ian ha deixat en entrar a Florida aquest dijous. El president nord-americà Joe Biden ha destacat que l'Ian podria ser el cicló més letal que ha passat mai per aquest estat. Les xifres encara no són clares, però estem rebent els primers informes de pèrdues humanes que podrien ser considerables, ha afirmat durant una vista de l'Agència Federal contra les Catàstrofes Naturals FEMA. Hola, em dic Norberg i aquest és el Biel i avui us presentarem les fake news d'aquests últims dies. Els anunciats es gasten 210 milions d'euros a pàgines web d'informació falsa, sense saber-ho. La publicitat programàtica fa que l'empresa perdi el control a internet. Les agències de màrqueting digital identifiquen les pàgines de violència. Però com identificar les fake news? Com és possible que les empreses es publicitin a pàgines web de desinformació? La resposta és la publicitat programàtica. L'empresa perd el control d'internet. Les agències de màrqueting digital es dediquen a fer llistes negres de llocs on no volen aparèixer, com les pàgines de violència, però no és molt complicat identificar les pàgines on no es publiquen les fake news.